El santcugatenc Jordi Puigneró serà el nou vicepresident de la Generalitat, segons s'ha avançat l'Agència Catalana de Notícies. El fins ara conseller de Polítiques Digitals, Jordi Puigneró, ocuparà la segona figura institucional del Consell Executiu i serà el contrapès de Junts per Catalunya al president Pere Aragonès. A més, s'assegura mantenir la Conselleria de Polítiques Digitals que fins ara ostenta i a la que s'afegeix la gestió d'infraestructures provinent de l'extint Departament de Territori i Sostenibilitat. Amb la seva elecció, Junts per Catalunya ubica a la part més alta de l'organigrama del govern un perfil que dins del partit es considera proper al seu líder Carles Puigdemont, però també al secretari i persona que ha estat capitanejant les negociacions, Jordi Sánchez.